Bona tarda. Saludo en primer lloc a les persones que comparteixen amb mi aquesta taula. En primer lloc a la honorable senyora Meritxell Ruiz, consellera d'Educació de la Generalitat de Catalunya. En segon lloc a la senyora Maria Àngels Balcells, directora de la Càtedra d'Educació i Adolescència Abel Martínez i professora, com tots sabeu, d'aquesta universitat. I també el senyor Lluís Font, president del Consell Escolar de Catalunya i que serà el conferenciant d'avui. I també saludo a totes les autoritats acadèmiques i civils que ens acompanyen, especialment els pares i els familiars de l'Abel. Bona tarda als dos. I a tots vostès, senyores i senyors, per haver tingut l'amabilitat d'estar aquí amb nosaltres aquesta tarda amb l'acte en memòria del Abel Martínez. A continuació, passo la paraula a la professora, a la doctora Balcells. Sisplau. Bona tarda a tothom i benvinguts aquí a la facultat i a la Universitat de Lleida. Jo dedicaré 2 minuts a presentar el que hem fet fins ara a la càtedra. Com sabeu, la família ho sap bé, al novembre vam fer un acte de presentació perquè en aquells moments començàvem a caminar com una càtedra especialitzada en temàtiques d'adolescència i educació. Des de llavors, l'equip de treball, al qual fins aquí vull agrair les seves ganes i la feina que estem fent durant aquests mesos, hem començat a endegar els camins que en aquell moment, en aquell mes de novembre, vam dir que engegaríem. De tal manera que després de fer una primera reunió amb el Consell Assessor de la càtedra, estem, tal com teniu al tríptic que us hem deixat a les cadires, treballant en 3 direccions molt concretes. Estem treballant, en primer lloc, per fomentar tot el que és la formació, tant a nivell d'universitat com a nivell de treballs de batxillerat, per crear vocacions de persones, estudiants, com dic, universitaris i també des del batxillerat, que vulguin dedicar els seus esforços i la seva recerca, la seva mirada a temàtiques que ens preocupen, a temàtiques relacionades, doncs, amb la convivència als centres escolars, amb la capacitat de l'adolescent per integrar-se de forma adequada a la societat, etc. Aquesta línia d'acció, molt concretament, la farem a través d'impulsar treballs fi de grau, treballs fi de màster i també tesis doctorals i treballs de recerca de batxillerat i la començarem, si tot va bé, al setembre d'aquest proper any. De tal manera que ja des d'aquest setembre intentarem fer cada any una convocatòria per reconèixer i impulsar aquestes vocacions de treball de la gent que estudia. La segona acció es refereix a la recerca. Hem començat a fer projectes molt concrets de recerca amb les temàtiques que el Consell Assessor va acordar. Temàtiques que durant aquest primer tram o aquest primer any de vida de la càtedra seran sobre la convivència en els centres educatius, sobre les tecnologies de la informació i la comunicació i com afecta això també a la convivència entre els adolescents i els centres educatius, sobre temàtiques relacionades amb el benestar i la salut mental en els adolescents i, per últim, tot el relacionat amb adolescència i família. En aquestes 4 línies, en les quals hem assenyalat una sèrie de problemàtiques molt concretes i emergents, estem endegant diferents projectes de recerca, sobretot molt orientats a elaborar, experimentar i avaluar guies de bones pràctiques o contribucions que finalment es puguin dur a la pràctica educativa dels centres educatius. Aquesta és una mica la senya d'identitat potser més important de la càtedra des dels seus inicis. I una darrera acció, la primera, comentava, és la formació, la segona la recerca i l'última és la de transferència, perquè la part de transferència pensem que és fonamental en una càtedra universitat-empresa i també el que pretenem a través d'aquesta acció és traslladar i divulgar tots aquests resultats. No té cap sentit que fem tota aquesta feina dintre de la càtedra si després no som capaços de fer-la arribar a
l'administració, als professionals, a la societat en general, als centres educatius, etc. Per tant, aquesta és una tercera línia d'acció amb la qual estem treballant. Com dic, el tret de sortida va ser al novembre, portem 5 mesos treballant i preparant totes aquestes accions per poder-les fer públiques i donar-les ja a conèixer a partir del curs vinent com a accions que formin part del nostre currículum d'acció. Dit això, passaria a presentar la conferència del doctor Lluís Font. El Lluís Font avui ens acompanya en aquest acte per fer la conferència titulada Elogi de l'Educació, memorial de l'Abel Martínez, i dir-vos molt breument, perquè també ella així m'ho ha demanat, que en Lluís Font és llicenciat en Filosofia i Lletres i doctor en Educació per la Universitat Autònoma de Barcelona. És professor titular de la Universitat Ramon Llull i la seva especialitat és el personalisme de Mounier. Ha estat professor d'FP i director també de l'Institut Politécnic Sant Ignasi i actualment és el president del Consell Escolar de Catalunya. Sense més, dono la paraula al senyor Lluís Font. Senyora Pilar Oliva, senyor Lorenzo Martínez, familiars de l'Abel, magnífic rector, honorable consellera, autoritats, senyores i senyors, amics i amigues. Avui és un dia important i així ho evidencia la presència de les màximes autoritats educatives del país aquí, aquest capvespre de primavera, a la universitat on l'Abel es va formar i va forjar la seva personalitat adulta i com a professional. Valoro molt l'encàrrec que he rebut de parlar de l'Abel i de l'educació, per l'honor que significa, però sobretot perquè m'ha permès atensar-me a un personatge interessant, suggeridor, que pot esdevenir un model de referència pels joves mestres i professors del nostre país. Modestament he fet una aproximació a ell i a partir de la seva vida el presentaré amb tota naturalitat com una persona, com un far que pot inspirar la nostra acció educativa. Ho faré en una intervenció breu estructurada en 9 apartats. El primer d'ells porta per títol Sentit de l'essencial. El Federico Mayor Zaragoza, en un dels seus llibres, deia que en la vida i en l'acció pública cal tenir sentit de l'essencial. A vegades ens perdem en múltiples anècdotes i batalles. Ens entretenim en afers quotidians. Posem l'èmfasi en allò que dona notorietat o que és resultón, que dirien els castellans, i oblidem el principi i fonament, la causa primera, allò que està en l'origen, allò que és la matriu inspiradora. Avui estem aquí per parlar de coses importants, no del trasiego de cada dia, no de les anècdotes, no de la feina i les ocupacions que ens entretenen, sinó d'allò que és configurador en l'educació, en les persones i en el país. Per tant, parlarem de l'Abel, parlarem de la seva vida i del que va passar fa un any. I parlarem de l'educació, que és la resposta al que va passar. Memorial. L'Abel ens ha reunit, sense saber-ho, sense buscar-ho. Ha aplegat persones diverses, de les Terres de Ponent o vinguts de Barcelona, amb un vincle familiar, alguns companys i col·legues de treball, persones interessades per l'educació o responsables d'institucions educatives. Però tots ens hem unit amb la ferma voluntat de no oblidar-lo,
a ell i el que representa. Recordar una persona per fer-la viva i present a través del testimoni dels seus actes més rellevants. I el moment final de la seva vida ho és especialment. De les actituds fonamentals que configuraren la seva biografia. Això és el memorial. No és un record commemoratiu, no és un homenatge evanescent, sinó és fer viva i present la persona, perquè parlem d'ella, perquè parlem els que l'estimaven llavors i els que l'estimem ara. Al principi era la paraula, diu el Gènesi. Som paraula. Els mots ens fan ser el que som i ens permeten expressar el que volem ser. Emparaulem la vel que tenim al nostre cor, els que el van conèixer en la relació que mantingueren i aquesta presència interior que niua en el seu cor, els que l'hem anat coneixent per tercers, el racó que aquesta empremta va deixant en nosaltres. Compartim el que ha representat. Parlant d'ell el mantenim viu. No deixem que quedi en l'oblit, que no sigui un simple record, sinó que comparteix i compartim les seves il·lusions, els seus projectes. D'això parlaré al llarg de la meva intervenció. El misteri ontològic, un filòsof francès que es diu Gabriel Marcel, parla de la relació interpersonal profunda entre persones que s'estimen, entre persones que tenen una complicitat especial. I ve a dir que una es fa present en l'interior, en el més profund, en el pregon, en el sagrari de cada persona. L'altre es fa present en mi i jo sóc una presència en l'altre. I aquesta presència, que té una força vivificadora, que és interior al meu propi jo, no s'esvaeix en la distància. El temps, la llunyania, l'absència no fan desaparèixer aquesta presència. Segueix en el nostre interior, segueix aportant, il·luminant, fent pensar, enriquint la pròpia identitat. El concepte de presència crec que és molt fecund per entendre i per encabir el que ens ha passat amb la relació amb l'Abel. Ni la mort no anul·la la presència de l'amic o l'estimat com una força viva i operant. Tercer, un viatge al cor de les tenebres. Hem manllevat el títol de la famosa novel·la de Conrad. Això és el que va viure la comunitat educativa de l'Institut Joan Fuster el 20 d'abril de 2015. Diu Wittgenstein a l'aforisme 140: en un solo día pueden vivirse los terrores del infierno. Hay tiempo suficiente para ello. Wittgenstein descriu el que va passar el 20 d'abril. Por, perplexitat, dolor, molt dolor, devastació, barbàrie, patiment, tristesa, foscor, violència extrema i concentrada, agressió infundada, funest atzar, una incursió en l'absurditat del mal. Quedarà com a experiència forjada en la vida de les persones que la van viure. Heroisme. I aquest crec que és el punt essencial. De la classe estant, l'Abel sortir, sentir un crit, sentir soroll, passava alguna cosa. Ell era nou,
No el coneixien, no coneixia, no calia que fes res. Pretextos n'hi havia suficients per no moure's d'on estava. I va sortir. Era un educador i algú podia necessitar la seva ajuda. Morí perquè s'implicà. El seu últim acte fou respondre a un crit d'auxili. En els moments decisius de la vida es mostra el tremp d'una persona, no quan les coses venen planeres i fàcils, en l'imprevist, en allò impensable, és quan es mostra la vàlua, la categoria moral. Hi ha els qui s'amaguen, hi ha els qui donen la cara, hi ha els qui s'inhibeixen, i sempre hi ha pretextos per justificar-ho. Hi ha els qui són a totes. L'Abel hi era a totes. Va fer el que havia de fer. Va donar testimoni. El testimoni de qui era ell realment. Això deu ser l'heroisme. El sentit. I ara què? Confrontats amb l'infortuni atzarós, mirant de cara la finitud. Com a éssers racionals volem respostes. Quin és el sentit? Què ha passat? Com conceptualitzar l'experiència viscuda? En definitiva, la pregunta pel sentit. Per què l'Abel? Per què nosaltres? Per què ara? Per què aquí? La resposta no és la mort, sinó la vida que va precedir aquest episodi funest. La vida de l'Abel, viscuda en plenitud, és el sentit, no la mort absurda i sobtada que no podem entendre ni justificar. L'Abel, com a persona, com a educador, com a professional, és la resposta a la nostra pregunta. Quin sentit té? El sentit d'haver viscut plenament una vida, d'haver exercit a fons la llibertat, de no ser un mediocre, sinó haver fet les seves apostes fins a l'últim moment. Una vida amb sentit, un mestratge vocacional, la passió per educar, amb els seus pares abans en parlàvem, va estar a diferents instituts i a vegades impartint assignatures que no coneixia del tot o que sabia però s'havia de posar al dia i passava els caps de setmana preparant-les i s'esforçava i era seriós però capaç de connectar amb els estudiants i de trobar la manera de disparar el ressort en cada un d'ells per predisposar-lo en el procés d'aprenentatge. El seu llegat és aquest: estimeu i valoreu allò que jo estimava i valorava. Aquest és el sentit, la seva vida, amb tota la modèstia, amb tota la senzillesa i amb tota la grandesa d'aquell que no pretén ser un model, però que els altres el reconeixem com un punt de referència per les seves actituds, per com va viure i per com va saber afrontar els moments finals, tot i no saber que serien els moments finals. La universitat. Que el rector de la universitat hagi estat professor de l'Abel tanca el cercle virtuós del que és una celebració com aquestes. Poder parlar en primera persona, almenys jo, poder escoltar les vivències d'una persona a la que has dedicat un temps per entendre què bategava el seu cor, quina era la seva matriu inspiradora, per què feia les coses, jo crec que és una feliç coincidència. Estudiar història aquí, com a estudiant, va ser esforçat, va ser seriós, es va interessar. Una universitat de prestigi que afaiçonà el seu tarannà vital i professional. La universitat, en el fons, és la iniciació a la vida intel·lectual
és la porta oberta a una experiència de confrontar-te amb tu mateix i amb el món. És l'experiència de donar-te que ets un nan i que has de pujar a espatlles d'un gegant que és la cultura, que és la tradició intel·lectual, que són els grans referents, perquè pujant dalt de les espatlles del nan amplies horitzons, veus més enllà del quotidià, forges una mentalitat oberta, tens una visió de conjunt, albires el futur, veus altres terres i forges una personalitat rica i contrastada. La universitat el va ajudar a pujar a les espatlles d'aquest gegant i a ser un nan amb una força especial. En aquestes aules es forjà el seu esperit d'educador. Una universitat singular que ha estat capaç no sols d'organitzar aquest acte, sinó de crear una càtedra. I una càtedra que té un sentit important. Plantegem-nos quins reptes suscita l'adolescència i alguns adolescents al sistema educatiu i al món d'avui. En un entorn líquid, com Bauman va descriure també, on tot es fa i desfà contínuament, hem de ser capaços d'entendre les realitats emergents, les noves demandes, les noves situacions. No defugir el que ha significat el que ha passat, però no respondre-hi d'una manera simple i compulsiva, sinó anar a l'arrel de la qüestió i desenvolupar els mecanismes intel·lectuals i de reflexió que són propis de la universitat per respondre a aquest gran desafiament. Ja m'agradava la Universitat de Lleida, però encara m'agrada més. Ha format l'Abel i quan ha passat el que ha passat ha estat capaç d'estar a l'alçada. Jo crec, rector, que això és important. Em temo que m'he implicat tant en la preparació d'aquesta conferència i en la vida de l'Abel que no sé retenir del tot les emocions, però cadascú és com és. Per això estem. La feina ben feta. Deia Hayek, a Camí de servitud, que cal alliberar les energies creadores de les persones. Alliberar les energies creadores de les persones. Jo, modestament, com a professor, ho he convertit en una mena d'eslògan. Crec que els mestres i els professors hem d'alliberar les energies creadores. Això no vol dir trencar les regles per sistema. Això vol dir ajudar a afrontar les pors, les inseguretats, els fantasmes, la temptació fàcil, el convencionalisme, ser capaç de pagar el peatge de ser tu mateix i tenir opinions pròpies i alhora, a més d'aquest coratge i aquesta com a actitud de reconeixement d'un mateix, dominar els llenguatges perquè aquest talent s'expressi, pugui ser conegut pels altres, pugui ser reconegut i pugui ser compartit. En la doble dimensió crec que la citació de Hayek és molt il·lustrativa. Descobreix-te tu mateix i tingues el talent d'assumir el que ets i vols ser i alhora treballi els llenguatges artístic, lingüístic, matemàtic, lògic, plàstic per expressar aquest talent que tens al servei de tu mateix, del teu projecte vital, de la teva llibertat i al servei d'un país que necessita del talent de la seva gent. Pensant en Hayek i pensant en l'Abel, crec que ell, segurament sense haver-s'ho plantejat, en els instituts on va estar destinat, i a vegades per poc temps, intentar d'alguna manera fer això mateix, despertar en els joves aquest anhel de no conformar-se, de ser ells mateixos, d'anar més enllà, i alhora la difícil disciplina d'ensinistrar-se en el domini d'un llenguatge, d'una tècnica, que permeti que tota aquesta creació es transformi en un bé comú. Era animós, dèiem abans, disposat a preparar temaris molt diversos i, sobretot, m'agrada remarcar-ho, capaç, sense renunciar a la condició d'adult, de sintonitzar amb uns joves, a vegades desitjosos de fer altres coses que no estudiar.
Aquest punt d'equilibri és meritori, perquè la temptació, a vegades dels pares i dels educadors, és renunciar al seu rol propi per semblar-se a aquells als quals es volen aproximar. La sorpresa és que aquests als quals es volen aproximar, si tenen la percepció que tu com a adult deixes de ser adult, deixes d'interessar-los, perquè per amics ja tenen els que els hi pertoca. Ells volen un adult sòlid, que sàpiga el que pensa, però permeable i flexible i disposat al diàleg. Jo crec que devien veure un adult seriós, que preparava bé les classes. El coneixement és important, el rigor intel·lectual, la precisió, la consistència, la coherència, el anar a fons. Qui digui que els coneixements i els conceptes són aleatoris s'equivoca. La base del treball intel·lectual és una disciplina seriosa i rigorosa, però això no vol dir que hagi de ser abstrus, pesat, avorrit, poc interessant ni marginal. Com aconseguir, des de la seriositat del rigor intel·lectual, connectar amb l'estat d'ànim? Jo crec que la feina ben feta podria ser la seva màxima, o almenys jo m'atreveixo a classificar així el seu tarannà. A propòsit d'això, en un llibre, l'arquitecte Carlos Tusquets, el llibre es diu Dios lo ve, parla de la feina ben feta. Ell descriu la situació que vivien els artesans medievals que al capdamunt d'una catedral feien una escultura, sabent que ningú veuria la seva obra acabada, perquè en aquells moments no eren capaços d'arribar al capdamunt. Però ells ho feien fins a les últimes conseqüències. Maldaven per afinar l'escultura perquè expressés tota la força creativa que havia de tenir. I a la pregunta profana i ingènua d'algú, però per què t'hi esforces tant si això quedarà en l'oblit, si ningú veurà el que has fet? Ells responien dient, Dios lo ve. Tusquets, que no és creient, i per tant la reflexió no és teològica, ve a dir, és la transcendència de l'obra ben feta. Les coses s'han de fer ben fetes no pel reconeixement dels altres, no pel fàcil elogi, no per aconseguir prestigi i predicament, sinó per dignitat personal, perquè estàs convençut que allò que fas, l'art de crear o d'educar, en ell mateix va més enllà de tu, transcendeix la teva persona, transcendeix el moment, deixa petjada i contribueix a la riquesa, al benestar, a l'estètica, a l'art. Jo crec que és aplicable aquesta metàfora, aquesta al·legoria de Tusquets. No sé si els altres se n'adonaven de qui era l'Abel, però allà on era feia les coses ben fetes i no deixava indiferent, no perquè busqués la popularitat, no perquè pretengués un prestigi que algú l'avalués millor, sinó per ell mateix, perquè estava en joc la seva identitat, no el que els altres pensessin d'ell. Talment un artesà medieval, el mestratge de l'Abel transcendeix la seva vida i constitueix un llegat. L'educació. Amb la seva vida i el seu testimoni, l'Abel ens recorda la importància perenne de l'educació. Crear un entorn d'ensenyament-aprenentatge que conreï l'amor a la saviesa, obrir els ulls a l'estètica, cultivar els sentits, afinar l'esperit, l'afinor d'esperit, aquesta capacitat de tenir una elegància interior, una sensibilitat, un acolliment, una visió profunda, una visió que va més enllà de la dimensió material, que caracteritza aquells que estan en harmonia en si mateixos, la bellesa, com a equilibri. Pujar, com dèiem abans, a l'espatlla d'un gegant, la tradició cultural d'Occident, talment uns nans que volem obrir les ments al virar la llunyania, forjar el caràcter, construir la personalitat original que tots tenim en potència, construir aquest jo únic i singular, aquest ésser que és diferent dels altres perquè vol ser fidel a si mateix. A la manera socràtica, desenvolupar el sentit crític i aprendre a pensar per compte propi.
En definitiva, exercir la llibertat i viure en plenitud la vida única i irrepetible. Pensar en l'Abel em fa pensar en tot això. Vaig més enllà de l'Abel. M'aventuro a dir que a l'educació hauríem de parlar d'aquestes coses, que el sentit de l'essencial segurament és tot això. Vet aquí quin desafiament tenim al davant els mestres i professors del nostre país. Que el memorial de l'Abel ens ajudi a ser-ne fidels. Últim punt. Abel, et trobem a faltar. Per això parlem de tu. Parlem de tu per fer-te present, perquè ens recordis allò que és important. Fill, germà, amic, mestre, deixeble. Ens hem reunit aquí avui per dir-nos, per dir-te que et recordem i t'estimem. Que així sigui per sempre. Gràcies. Professor Font, gràcies per aquesta magnífica lliçó que ha sapigut combinar el que és molt difícil, que és la bellesa, la veritat i la bondat, els ideals del Renaixement, i que ens ha fet veure com la filosofia serveix potser més que qualsevol medicina convencional per pensar el món, per reflexionar sobre les persones i per dir amb molta bellesa i amb molta delicadesa unes característiques de la persona i del seu entorn que m'han semblat fantàstiques. I, a més, doctor Font, amb una emotivitat continguda que jo l'he vist com la consellera més en directe. Moltes gràcies per la vostra intervenció magnífica. Com bé sabeu, el protocol universitari indica que és el rector el que normalment tanca els actes de la universitat. Però també diu el protocol que el rector té la potestat de no fer-ho i de deixar que ho faci una altra persona de la taula. Em sembla que avui és un bon dia perquè el rector, donat la implicació profunda i la generositat que el Departament d'Ensenyament ha demostrat en tot el tema de l'Abel i de la seva càtedra, jo li demano a la consellera que tingui l'amabilitat de ser ella la que tanqui el nostre acte. I abans que la consellera prengui la paraula, jo voldria fer alguns petits comentaris, evidentment molt més modestos dels que ha fet la Maria Àngels Balcells, la nostra directora, i el professor Font. En primer lloc, voldria dirigir-me a la Pilar i al Lorenzo. Ja ens hem vist algunes vegades i sempre ens han dit el mateix. No ens voldríem veure en aquestes circumstàncies. Sempre hem dit els tres que era un acte necessàriament emocionant, però que haguem donat qualsevol cosa perquè no fos un acte que es tingués que fer. La mort d'un fill no és comparable a cap cosa en aquesta vida i tots els que en aquesta sala tenim un fill sabem que no hi ha cosa pitjor que ens pugui passar amb la vida. I que es conforma una ausència que és una ausència duríssima, penetrable amb el nostre cor i imborrable. L'únic consol que podem tindre, Pilar, Lorenzo, és d'alguna forma gestionar el millor que puguem aquesta ausència, posar-la sempre el més positivament que puguem dintre de les nostres vides i recordar que aquesta ausència segurament pensaria que el més important és que nosaltres guardéssim d'ell un record magnífic i meravellós. No hi ha cosa més gran per un pare i una mare que sentir-se orgullós del seu fill. Jo vaig conèixer l'Abel durant 4 anys, el vaig tratar més durant 2 i tinc que dir, sense que soni retòrica, que vosaltres veu fer una feina fantàstica com a pare i com a mare i que us podeu sentir molt orgullosos de l'Abel per sempre més. I que
ens cau a la universitat i també a la conselleria el gestionar la memòria de l'Abel d'una forma una miqueta diferent a la família, que és intentar que la memòria de l'Abel sigui un record per tota la comunitat educativa i per tota la societat, d'un caràcter molt positiu però també molt instrumental, del qual ara en referiré un momentet. Pilar, Lorenzo, vosaltres sou tan universitaris com tots nosaltres i aquesta serà sempre, per sempre més, la vostra casa. Voldria també fer un agraïment a la Generalitat de Catalunya. La iniciativa d'aquesta càtedra no és només del rector. Ja no sabria dir si no és només del rector o principalment del rector, però tinc que dir que va sortir espontàniament entre l'anterior consellera i jo mateix, amb el mateix acte del funeral, que estàvem junts, ens vam mirar i vam veure que tenien que fer alguna cosa. I jo li vaig comentar a la consellera que una cosa que se m'acudia era la possibilitat de fer una càtedra que es dediqués a investigar el per què havia passat això. La consellera em va mirar, em va dir, pensem-ho. I el dia següent la consellera em trucava i em va dir, jo ja l'he pensat, per mi podíem anar endavant, explica'm, rector, què és una càtedra universitària no formal i a veure si ho podem fer. Li vaig explicar i em va dir, li parlaré al president, ho parlarem amb el comitè, amb el Consell Executiu, i jo crec que anirà endavant. El president va dir sí de seguida, el Consell Executiu va dir de seguida i per tant tinc que dir que és a iniciativa, jo crec, consellera i rector, però quasi m'atreviria a dir fonamentalment de la consellera Rigau, perquè estem avui aquí recordant a l'Abel a través d'una iniciativa que jo crec que l'honorarà sempre. Per tant, consellera, moltes gràcies de part de la Universitat de Lleida i moltes gràcies perquè tu has tornat a confiar en aquest projecte que espero que tiri endavant i que jo estic segur que tirarà endavant perquè la directora que tenim no tenim cap dubte, tots els que la coneixem, que farà que la càtedra sigui un èxit mentre ella la tingui que dirigir. I també vull agrair els primers passos de la càtedra, que no sempre són els més fàcils, perquè hi ha que posar-se i crear-la, a la doctora Balcells, que crec que ho està fent francament molt bé i em quedaré aquí perquè potser no és el dia de fer més valoració sobre això. L'Abel era un professor més, Lluís. Era un professor més, com tants altres. I feia el que hem fet durant tants anys de vida institucional els professors de secundària, que és estar amb el nivell educatiu més difícil que hi ha. Jo sempre dic que donar classes a la universitat té la seva dificultat, no voldria ara que els meus companys s'enfadessin amb mi, que la primària té les seves dificultats, però déu-n'hi-do la secundària. Agafar els adolescents amb l'etapa que estan, posar-se en una classe i sobretot en determinades àrees geogràfiques té un mèrit extraordinari. El més difícil que hi ha en l'educació és ser professor de secundària, professora de secundària. Jo us tinc que confessar que no estic segur que tinguessi paciència i templança per ser-ho. Però l'Abel era un més. Jo he vist molts com a l'Abel. Jo entenc que la família m'entendrà quan dic això. He vist molt com a l'Abel. He vist molt quan ha vingut una etapa de retallada important a nivell educatiu, no estic fent política ni acusant a ningú, és un fet evident, i la comunitat de secundària, ella ha sigut la que ha salvat el sistema, posant més sobre la taula. Per tant, l'Abel era un més. Però tu ho has dit molt bé, amb el que va fer de forma espontània s'ha convertit en un símbol. Ell no va pretendre ser un símbol de ningú. Ell va fer allò que li sortia fer, allò que la família li havia ensenyat a fer, ser responsable, acudir a un crit d'ajuda de no sabia què, però que tenia que sortir i ajudar. I és per això que l'Abel, després de la fatalitat, es té que convertir per tots nosaltres, per tota la gent de secundària, en un símbol fort, de referència, que no es pot oblidar. No per una hagiografia permanent de l'Abel, que s'ho mereix, sinó per responsabilitat de tots nosaltres davant del que l'Abel va fer i va significar que feia. I és en aquest sentit amb el que jo crec que tenim que convertir la càtedra i qualsevol acte que es faci
en memòria de l'Abel, amb un homenatge als professors i professores de l'ensenyament secundari d'aquest país. I ells es tenen que sentir reflectits en què nosaltres els reconeixem aquest valor estructural de país que té els ensenyants de secundària. L'Abel sempre estarà a la Universitat de Lleida, sí, però la memòria individual termina sent dèbil i un dia o un altre flaqueixa. Però, Pilar, Lorenzo, hi ha una cosa que no flaqueixa, que és quan fem una institució dintre de la Universitat de Lleida que es diu Abel Martínez. Aquesta sí que és una memòria permanent. I és una memòria, a més, extraordinàriament positiva, perquè la càtedra té que tindre un fi fonamental, que és fer ciència, fer coneixement sobre per què passen determinades coses dintre de les aules del sistema educatiu català, en aquest cas, i inventar i proposar totes les estratègies i les tàctiques educatives i institucionals perquè mai més passin. Per tant, aquesta no és una càtedra per contemplar-se a si mateixa. Aquesta és una càtedra funcional, per a través del valor de la ciència, per a través de l'eina ciència, investigar les causes d'una cosa que no té que succeir mai més. I llavors, i li dic a la directora en públic, i llavors proposar-li a la política les accions que té que fer i la política sabrà allò que té que fer o no perquè és la seva atribució dintre d'un sistema democràtic. I en aquest cas m'agradaria molt que es pensessi la càtedra com l'està pensant la doctora Balcells. Aquesta no és una càtedra de la Facultat d'Educació, ni de la Facultat de Salut, no. Aquesta és una càtedra interdisciplinar que té que treballar amb tots els científics que s'ocupin del tema, estiguin amb la comunitat científica que estiguin. I m'agradaria pensar, i no només de Lleida, sinó de tot Catalunya, i m'agradaria pensar de tot Espanya i del món. Tenim que fer d'això una referència internacional. Ara potser us sembla que les paraules del rector són excessives. No ho seran, i depèn de nosaltres, també de la Conselleria, que no ho siguin, que poquet a poquet anem caminant amb el camí, anem trepitjant el camí que això sigui cada vegada més un punt de referència d'excel·lència amb la investigació sobre adolescència i educació. I vull acabar, per no estendre'm, per donar-li la paraula a la consellera, que és la protagonista. Jo li vaig parlar en una de les classes a l'Abel, amb ell i a tots els que anaven a classe, clar, no a l'Abel especialment, perquè teníem que continuar amb els temps que estem parlant de la il·lustració. Vaig dir, ara avui us parlaré per què té valor parlar d'una cosa que va passar al segle XVIII, que sembla que ja no té cap importància. I li vaig dir que tenia dos elements fonamentals per continuar reflexionant sobre la il·lustració. Un, que teníem que construir Europa i teníem que decidir els europeus si construïen Europa al voltant dels valors de la il·lustració o del romanticisme. I que aquest era un element fonamental de discussió a Europa. O dels dos. Però que la il·lustració havia portat una sèrie de valors que potser tenien que ser o continuen sent els valors fundacionals d'això que diem Europa. I que si no era així podrien tindre alguns problemes. Per aquí no aniré, perquè és una disquisició que no fa el cas avui. Però el segon, perquè la il·lustració sí que va tindre alguns valors universals que jo crec que continuen tenint validesa i que eren a l'Abel. Primer, el compromís social. El compromís amb els altres. La felicitat individual mai es té que construir contra la pública felicitat. Tenen que ser compatibles, però una no pot estar subordinada a l'altra. Segon valor de la il·lustració que crec que l'Abel tenia. L'educació com a element fonamental per acabar amb els privilegis de sang i posar el mèrit damunt de l'escala social. I, per tant, l'educació
com a alliberament i com a un producte intel·lectual que era una eina per la promoció del mèrit individual de cadascú. I l'Abel, en aquest sentit, era un apassionat de la docència. Jo no li vaig veure quan era estudiant, no li vaig veure, però he après una cosa al llarg de 38 anys de docència. Moltes vegades no li veus a un estudiant el que després l'estudiant treu de si, perquè l'està germinant i no li surt fins de molt després. L'està fent per dintre. I és molt més tard quan surt un docent, que és el cas de l'Abel. Si m'haguessin dit, quan jo el coneixia, que l'Abel seria un home de la docència, hagués dit, doncs no ho sé, Pilar Lorenzo, no ho sé. Però després sí que he sapigut, perquè no el vaig tractar després dia a dia, que tenia el valor de que l'educació era un element central d'una societat lliure amb un món complex. I dues coses més que amb això acabaré. El valor d'explicar història, d'explicar ciències socials, el valor de fer-ho dintre d'una aula per crear ciutadania, per crear llibertat, per crear sana individualitat. I jo crec que l'Abel sí que explicava quan podia, perquè no sempre el sistema permet explicar el que a un li agrada més, això són els condicionants. Però sí sé que quan explicava història ho explicava d'una forma apassionada. Però quan li donaven qualsevol altra matèria, acabava apassionant-se per aquesta matèria. Perquè el que ell veia era una cosa fonamental. Una classe és el més important de tot el sistema educatiu. I quan entres en una classe i mires als ulls dels alumnes, no tens més que dues possibilitats. O els estimes o te'n vas a casa. I l'Abel va decidir que els estimava. Gràcies. Consellera, tens la paraula. Gràcies, magnífic rector, degà de la Facultat d'Educació, directora de la càtedra Abel Martínez, diputat del Congrés, sotsdelegada del Govern de l'Estat de Lleida, directors generals, regidors, director dels serveis territorials, president del Consell Escolar de Catalunya, director d'Acció Educativa del Consorci, professors, membres de la Junta de Personal Docent, alumnes, però sobretot, senyora Pilar, senyor Lorenzo, familiars i amics de l'Abel. Només unes breus paraules, perquè crec que el protagonista d'avui justament és l'Abel, i agraeixo molt també les paraules que ens ha dirigit o que li ha dirigit el president del Consell Escolar de Catalunya. Conjuntament amb la Universitat de Lleida i amb la càtedra Abel Martínez hem volgut fer aquest acte en memòria de l'Abel Martínez, que malauradament va ser assassinat avui fa un any mentre exercia de professor. Ens agradaria que l'acte servís per sobreposar-nos al dolor de la seva pèrdua, a la consternació pel fet succeït i que aquest fos un homenatge a la tasca de l'Abel i, com hem dit, a la tasca de tots els docents a favor de l'educació. La professió de mestre, de professor, és principalment vocació. És una de les feines més boniques del món. Per això costa tant assumir que, tot i ser probablement la que més envelleix les persones, la que més sentit humà té, pugui acabar d'aquesta manera. L'Abel va perdre la vida exercint la seva vocació, la docència. Per aquest motiu hem volgut homenatjar avui la seva vocació, la seva dedicació i la seva professionalitat justament en el marc de la universitat que el va acollir, on va estudiar i on va aprendre també a ser bon professor. Deia Domingo Faustino que els deixebles, els alumnes, són la biografia del mestre. Una metàfora ben encertada. Els docents sou sobretot referència i exemple. Són referents de comportament, d'acceptació de les circumstàncies, de superació de les dificultats, de resolució de conflictes. Els alumnes aprenen molt de les seves famílies,
però també molt dels seus mestres. I són exemple de dedicació al seu creixement i a la seva educació, d'estima pel saber i pel coneixement, de construcció d'una societat més justa. Aquest és també l'exemple i el testimoni que ha deixat l'Abel, el professor Abel. Senyora Pilar, senyor Lorenzo, moltes gràcies pels valors que van transmetre a l'Abel. Davant el dolor i el buit de la pèrdua, tan sols podem oferir-los el nostre més sincer agraïment per la generositat, la dedicació i el compromís de l'Abel, així com el nostre compromís per treballar intensament per evitar que això pugui tornar a passar i per garantir la seguretat i la protecció dels docents, per tal que no hàgim de lamentar mai més cap pèrdua a causa de la violència. Sàpiguen que de ben segur l'Abel romandrà en els nostres cors, en el cor dels alumnes per tot allò que d'ell van aprendre, en els dels seus companys docents per l'experiència compartida, en el cor de l'administració per la seva vocació de servei públic. I vull acabar aquest acte d'homenatge a l'Abel i als docents amb una frase d'Adams. Un professor treballa per a l'eternitat. Ningú pot predir fins on acabarà la seva influència. Gràcies, Abel. Gràcies, professor. Molt bé, doncs gràcies consellera i gràcies a tots i a totes per haver fet companyia a la Pilar i al Lorenzo aquesta tarda. Bona tarda a tothom.